Segona part. Segona part. Segona part. Segona part. Segona part. I segona part. Segona part. Tercera part. Tercera part. Tercera part. Tercera part. Tercera part. Tercera part. I aquest aquí. Aleshores, em faltarà alguna. A veure. Això tornarà a falta. Ens en dona nou. Està una mica més centrat i per tant es pot doblegar pel mig més exacte que l'altre. Què passa? Em faltarà algun. Però no hi torno. Hi havia molt de públic? Sí. No sé quants. 50 o 60. Escolteu, això d'aquí és el que vam fer l'últim dia. I això és tot per avui, això. Tot això és per avui. Bé. De fet, us trobareu que aquests papers, us dono papers que ja els coneixeu. Però és anar situant cada vegada millor les coses, no? És a dir, d'anys anteriors en què havíem fet unes primeres aproximacions, ara que ens anem cada vegada aproximant una miqueta més. Bueno, sembla que us he donat un, que jo no en tinc cap. I que no en tinc cap no us els puc explicar. Un que hi ha... Aquest d'aquí, aquest. Me'l deixes, De moment, deixa'l aquí. Bueno, una altra qüestió, és dir, primer això, és dir, que us donaré papers, que ja els tenim d'altres vegades, però que els anem cada vegada collant més, no? Això primer. Segona cosa és que des del dia que tu vas faltar fins avui hem fet unes excursions rares i ara quasi bé tornem a empalmar amb el que vam fer quan vas venir tu. És a dir, el primer dia vam començar a intentar situar, recordeu? Oi que ja, quan tu vas venir ja vam donar un paper d'aquest 8 blanc, que sí? Ens vam començar a situar i llavors com que hi posàvem dintre de cada una de les àrees, vam començar per aquestes d'aquí baix, doncs hi posàvem tot el que es passava pel cap referent a allò. Després es va trobar que van sortir objeccions per aquí, que aquella situació era dubtosa. Per exemple, una bombeta, va sortir on la posem a tècnica o no la posem a tècnica. Però una bombeta no és llum, una bombeta dona llum però no és llum, i tal. Llavors van sortir problemes, no? D'això ens va portar els 2 últims dies, en comptes de posar aquest esquema, posar uns esquemes en què això estava així, més així. Algú el té, no? Aquest esquema? Bueno, això que tens tu, això que t'he donat a tu. Veus que hi ha una espècie, diguem-ne, de plans així, que hi havia el pla 1, que aquí posa 10 a baix de tot, després hi havia el 20, em penso, després hi havia el 40, el 50 i el 90, 80, 90, no? I llavors vam començar a relacionar tots els plans, que és un exercici difícil, més difícil perquè és en 3 dimensions, però que en canvi té l'avantatge que usa de ple el model real, el model complet. I això és veritat, i això no s'ha de perdre mai de vista. Però és molt complicat i valdria per a fer aplicacions més detallades, ja com és per exemple l'exemple aquest que vam fer l'últim dia. L'últim dia vam posar una frase que està al final de tot i la vam intentar situar en tot el model. Aleshores, doncs,
això està bé, però nosaltres anirem seguint ara, encara que farem recurs amb això que sempre que calgui, anirem seguint els plans. Ja veurem com ens en sortim, perquè tot ja vaig dir que s'havia planificat des dels plans superiors, és a dir, des de la ment humana, anar mirant altres plans, altres nivells, i per tant doncs costa de situar i potser situem en el pla de la llum una cosa que després l'haurem de canviar de lloc i coses d'aquestes, és a dir, això és de rectificació contínua. Però tant allò que vam fer de posar dintre tot de coses i després distribuir-les, com això que fem ara de que diem que es pugui canviar de nivell una cosa més endavant, perquè diem, això ho hem atribuït a la llum però resulta que és més propi que sigui dels electrons o més propi d'una altra cosa. Doncs aquests canvis són mètode. És a dir, i per tant aquest any estem veient el mètode fent-lo, no els resultats del mètode, que és el que feia jo sempre quan ensenyo, una cosa que m'he estudiat al meu compte i que us l'explico, no? Feta, sinó que l'estem fent, entre tots l'anem fent. I ens hem d'anar ajudant. I a més amb això el que feu és tenir més pràctica vosaltres. Però això passa perquè m'heu atrapat. És a dir, perquè en aquests cursos heu sigut tan constants durant 4 anys que esteu atrapant el moment que ho estic inventant. No tinc temps de polir-lo per entregar-lo, sinó que ho entrego abans de polir. I això que té un inconvenient també té un avantatge, perquè ho viu més des de dintre, ho viu més vitalment, el model i el mètode sobretot. Això em sembla que és interessant. És a dir, fixeu-vos que jo ho faig molt això, i aquesta vegada ha sigut espectacular. Ja vaig venir la primera vegada amb això quasi bé ple de coses, i aquest mare magno és d'anar posant així una mica ull. Em sembla que això va cap aquí, això va cap allà, això va cap allà, això va cap allà, i anar omplint. I una vegada tens els caixonets plens, llavors a veure com els organitzes. I vam agafar el de la tècnica i ens va sortir que la bombeta no estava pas aquí, encara que l'havíem posada aquí, sinó que estava al centre bombeta, estava molt més amunt, era del nivell 6, recordeu, no? Encara que el funcionament de la bombeta treballa amb llum i coses d'aquestes que són d'aquest nivell, no? Doncs hem après que quan fiques una cosa d'aquestes en un lloc, després la ulla va parar en un altre lloc. I que el fet que al final arribis a posar això aquí ja et ho mou tot. I ens passarà a nivells superiors que certes coses es faran moure aquest que el donàvem percebut, perquè el mètode global és global, i el ser global vol dir que quan varies una cosa ho varies tot queda afectat d'una manera o una altra. Cosa que no passa quan ets analític. Quan ets analític tu canvies el teu i els altres que es fotin, no saps què passa allà a l'altra banda. En canvi aquí està contínuament interaccionant tot amb tot, per tant passa això contínuament, i no és cap mal. I a més jo diria que és la forma còmoda d'usar el model. La forma còmoda d'usar el model és no dir coses definitives mai, sinó anar-nos aproximant. I el fet que jo posés aquí la bombeta volia dir que jo tenia una confusió mental. Doncs detectar la confusió mental és essencial. I adonar-se'n que la majoria de la gent quan parla no sap el que es diu. Això és importantíssim. Per no dir-ho tots, que tots ho fem. És a dir, sempre usem una verborrea terrible, una quantitat de paraules, i després vas dient, a veure, això què, potser no, és a dir, tan segur que estaves, però quan t'acostes una miqueta comences a estar insegur de tot el que estaves segur. I això és molt bo. I jo diria, per exemple, que el model mira amb 6 o 7 idees, objecte, subjecte, fenomen, noumen, teoria pràctica, i després matèria, vida i plasma, amb aquests 6, 7, 8, 9, amb aquests nous conceptes ja el tenim tot, el model. Suposant que no ens deixem alguna cosa important fora, que també pot passar en qualsevol moment, això sempre hi ha l'amenaça aquesta. Doncs, però aleshores ves situant les coses, a veure, on les poses. I no és que no tinguem prou païts les categories aquestes bàsiques, no, és que no sabem què diem, és que quan usem una paraula es deixem, jo disfruto molt ara llegint llibres i d'això, dibuixant-los, és a dir, aplicant el model, no? Veig que l'autor no sap el que es diu de res. Està dient allò que he dit abans i mires el que he dit abans i no ha dit res. I allò llavors fa referència a una altra cosa que tampoc l'ha dit clara. I per tant va estar muntant una espècie de cosa que ni ell mateix sap el que es diu. I molt menys ho transmet. Això és correcte. Amb articles periodístics. Què? Amb articles periodístics que poden ser d'assaig. Sí. És continu. Sí, és continu. Aquests com que a més parlen un article aquests de pensament. Són articles que parlen de les coses molt per sobre, molt genèriques, i encara tot belluga més. Però inclús les coses específiques doncs ballen molt, incluïdes les científiques. Incluïdes les científiques. Però això és un defecte o és una
No, és una característica. És a dir, és defecte i virtut. Perquè penso que no pot ser de l'altra manera. Bueno, pot ser més, és a dir, pot ser més rigorós, però hi ha una cosa essencial en aquesta imprecisió, que precisament tu no sé si tu l'has trobat en algun article sobre informàtica, que és a dir, la informàtica és tonta però segura. És a dir, la informàtica sí que sap el que es diu. El que passa que no diu res quasi bé, diu molt poca cosa, però el que diu molt ben dit, és a dir, diu el que diu i res més que el que diu. És a dir, és exactament al revés que nosaltres. I aleshores, una de les coses que estan lluitant els investigadors és amb el que en diuen intel·ligència artificial, que si és verdadera intel·ligència és entrar en aquest món de la imprecisió. És a dir, és que, per exemple, ja es troben amb el problema de llegir. Si llegeix, si hi ha una lectora que és sobre impremta, no hi ha problemes, perquè la impremta dona unes lletres quasi bé exactes, totes iguals. Però si agafa això, la pobra lectora es torna ximple, perquè aquí no se sap si diu figures o paveros. M'entens o no? Perquè segons com se llegeixi, si això és una P o és una F o és una M o és no sé què. I sempre escrivim aproximat, és a dir, aquest escriure aproximat és corrent, és característica de l'home, no? El fer les coses, el reconeixement de cares. És a dir, com que no hi ha un ull estàndard, no hi ha un nas estàndard, no hi ha res, no hi ha punts de comparació clars, és molt difícil, no? Aquestes coses, no? Reconèixer una persona a distància, que està lluny, que no la veus gaire bé, qui és, aquest o aquell? Això d'allò és un arbre o és una altra cosa? És a dir, sempre hi ha una espècie d'inseguretats i sempre el teniment humà està despert endevinant el que no veu i llegint el que no està escrit o el que és dubtós en l'escriptura. Exacte, això és molt difícil. Però això permet que es puguin dir coses de coses que no se saben gaire, si no, no podíem dir res. Això és l'avantatge que té aquest sistema, que vas navegant, com que tens un sistema imprecís, pots navegar amb coses que no saps gaire. I de fet és el mateix mètode meu, que jo faig una cosa global i tot queda confús. I poquet a poquet es va fent més clar, però sempre és confús. I cada vegada és una mica més clar. I l'únic que puc dir és que amb aquest mètode arribes a més claretat que sense el mètode, però no tampoc arribes a claretat del tot, no arribes mai. És a dir, no sé si noteu que tot balla sempre, tot està ballant sempre, tot està insegur. I això és bo, diguem-ne. És bo que no et quedis clavat, perquè llavors seria mort. És a dir, és el que dona la vida. Potser és el gran aprenentatge que haurem de fer, perquè això espanta. Sí. El què? L'augmentar el rigor? No, acceptar que tot és una inseguretat, que és una aproximació que té una intervenció contra de la seguretat. Sí. Passar del món de la no contradicció als altres, no? Sí. Una altra qüestió, també derivada, i és que l'últim dia vam dir que en realitat partim dels nostres nivells, que són el 8-9, i dic 8-9 també amb una imprecisió molt gran, perquè hi ha alguns que estan més cap al 8, altres estan més cap al 9, i tots estem bellugats, i tots estem vibrant i ballant com una espècie de moviment brownià, que fa que no estiguis mai en el mateix lloc, sempre. Doncs però partim d'aquest, i tots els altres nivells no existeixen en si, existeixen en mi. És a dir, jo els construeixo. És com si diguéssim, com aquelles cases que ara es fan, no sé si ho sabeu, ara fan unes cases que fan una espècie de cosa així, es fan una teulada. Això, sobretot als països nòrdics, ja ho fan tots, Holanda, Bèlgica, que plou tant, ho fan sempre. En comptes de construir la casa per pisos així, fan una espècie de cosa de formigó, una espècie de columna, llavors fan un sostre d'alt, que el formigó arriba fins al mig, i llavors van baixant els pisos, és a dir, van baixant la casa i al final ho fan tot aquí de baix, i ho fan tot penjat de dalt, de baixant. Doncs també podríem dir igual, aquesta pujada, diguem-ne, és una pujada fosca. És a dir, jo estic aquí perquè tinc uns pares, uns antepassats, uns micos, uns no sé què, uns peixos, uns cucs, i no sé quantes coses, però això ho sé ara mirant així, des d'aquí, enteneu? Però jo no sé res, és a dir, vaig pujar i prou, i em trobo existint. Soc el resultat d'una gran progressió, però que no sé què, que d'ella mateixa directament no la sé. I aleshores, aquí es vesteix la cultura nostra, l'educació, el que sigui, em vesteix els nivells d'aquest 8 i 9, posem que sigui el 8 i mig, el 85. Doncs, el 90, doncs, aleshores, els temins, fixeu-vos, primer, aquest sostre tots el tenim diferent, això per començar. I aquí estem intentant fer una espècie de camp, una
espècie de pissarra, perquè hi podem anar pintant cada un dels nostres i descobrint les diferències entre uns i els altres per inclús arribar a un comú, pactat. Allò que dèiem, un pacte federal d'idees. D'acord? Bueno, per això s'hi arriba o no s'hi arriba. Aquí ho estem fent una mica perquè calleu no us pregunto el vostre. Però, per exemple, tu l'altre dia vas mostrar una discrepància amb mi respecte de la posició del Cézanne, te'n recordes? I tu sempre has tingut una certa independència del model, sempre estàs tirant guitzes, petites guitzes, jo ho trobo perfecte, és com ha de ser. I tots haurien de fer igual, i jo veure que... A mi també em passa que certes àrees del model se'n fan més repetànies que les altres, el qual demostra que jo tampoc cobreixo el model aquest, que no l'he pensat per mi, l'he pensat per tots. Doncs cadascú té el seu, però és que a més el coneixement, el tracte, la intuïció, etc., la vivència del món, diguem-ne, total, el món universal, també cadascú la fa com pot. Cadascú la té com pot, com l'ha presa, com l'ha viscuda, com li ha passat, etc. Vull dir que nosaltres anem construint els mons inferiors, és a dir, els nivells 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0, els anem construint a partir d'aquestes que no som, que seria la genèrica, per dir-ho d'alguna manera, no? I un té una fletxa que arriba fins aquí, sobre un tema, sobre un altre tema la té fins aquí, l'altre té aquí, l'altre només la té aquí, l'altre no la té, etc. Per dir que això d'aquí, aquesta part de baix, és una part fluctuant, que uns la tenen més i altres la tenen menys, d'acord? I també és una espècie de pissarra tridimensional en la qual nosaltres anem situant el grau de profundització i de vivència i del que sigui, de saviesa i tal, dels estrats inferiors. I podríem també dir, si aquí s'hi vol posar alguna cúpula, vull dir també igual, o una cúpula de futur. És a dir que tota aquesta part de baix també és fluctuant i és diferent en cada un. I uns tenen més fons d'una cosa i menys fons de l'altra, uns amb un assumpte estan totalment aquí no s'han mogut, i en canvi sobre un altre han baixat moltíssim. És a dir, que cada persona, diguem-ne, tindria, i cada grup social i cada cultura i tal, tindrien uns fonaments, diguem-ne, o uns pisos inferiors més o menys desenvolupats. Queda clar? Dit d'una altra manera, podríem dir que la realitat total és com un mar immens, i això és com una barqueta. Hi ha barcos que tenen 3 pisos sota el nivell del mar, i barcos que en tenen 5, que tenen molt llast, que baixen molt avall, i alguns que el barco arriba fins on arriba, però després tiren uns bussos cap avall, que arriben més avall, etc. Depenents tots del barco, I la claretat del model, és a dir, el model com a tal, no és res més que una espècie de colonització parcial d'aquesta espècie de magma immens, que és la realitat total. Està com flotant amb aquest magma. No sé si això ajuda a entendre bé el conjunt del model, també. D'acord? Tenint en compte totes aquelles coses que ja no les explico, que aquest punt d'aquí empalma amb el d'aquí, que cada part d'aquesta és una bola també i no és un pla, i etc. Vull dir que això d'aquí lliga amb això d'aquí, que hi ha un tros d'aquí que dona la volta i torna per la banda d'aquí, etc. Totes aquestes coses que eren de la quarta dimensió, passar a la quarta dimensió i tot això, però això com que ho anem estudiant, he optat des de fa un any, això ho comentava amb l'Arcàdia, des de fa un any o dos, en comptes d'ensenyar les coses molt globalment, les ensenyo pas a pas, i a l'ensenyar-se pas a pas costa menys i és més divertit. El que passa que es perd a vegades la visió del conjunt, però en canvi es va un entrenant més en cada cosa. Bé, dites totes aquestes pròlegs, doncs avui tornaríem a tornar a fer, a tornar a començar aquell intent, potser un altre petit pròleg, i és que aleshores el que farem serà anar fent nivell per nivell. És a dir, la metodologia de fons del curs serà, avui toca el nivell de la llum, el dia que acabem el nivell de la llum tocarà el nivell dels electrons, dels leptons, etc. Després anirem al nivell dels protons, després anirem al nivell dels nuclis, després al nivell, etc. És a dir, anirem nivell per nivell. I sobretot fixar-nos en el nivell. Però en cada requadre podríem, és una qüestió de convenció, podríem posar coses que són del nivell i coses que no són del nivell però fan referència al nivell. Llavors, posar al costat el número del nivell de les quals són. M'explico? És a dir, és diferent una bombeta d'una pedra. Una pedra no fa referència a la llum, però una bombeta sí. I una pedra potser també, segons quin aspecte, perquè és llum entretinguda, però seria un altre requadre, això més profund. Però en el món de la tècnica, una pedra no fa referència a la llum. Potser excepte els diamants i aquestes pedres tan refringents, aquests cristalls, que retenen la llum. Però veieu, veieu quantes coses hi ha per dir.
Fixeu-vos que l'interès del curs no és col·locar-ho tot ni resoldre-ho tot, sinó ensenyar a col·locar i a resoldre. Que això és l'important. Bé, doncs tornem a començar i potser ens havíem començat per aquí, per la tècnica. Us faré unes coses semi-especials i semi-globaletes, és a dir, d'interrelació, perquè aneu agafant d'això. Jo segueixo encara amb una fase d'acumulació, com un calaix de sastre, d'acumulació de conceptes que sigui dintre de cada àrea d'aquestes. Trobar la paraula pròpia de cada àrea seria una feina que a mi em costa molt, em va costar fer això d'aquí moltíssim, i hi ha gent que té més traça que jo, i si algú de vosaltres diu aquí va bé la paraula tal, la discutim, i si ens sembla bé, doncs la posem com paraula canònica, diguem-ne, no? Com paraula categorial de cada un dels d'això. Bé, recordeu que dèiem que aquí hi ha el món tal com el veiem nosaltres quotidianament. Dèiem això. Aquí hi ha el món tal com el veiem quotidianament. En el cas de la llum, i pensant sempre, fixeu-vos, en coses que encara que siguin d'ara, també eren, suposem que eren, en el començament del Big Bang, quan només hi havia llum, que és el que estem definint, de fet. El món de la llum. D'acord? Doncs bé, aquest món de la llum, món quotidià, que ara és quotidià perquè avui és un dia qualsevol, no? Però fa milions d'anys podem suposar en principi que també hi havia quotidianitats, llavors, no? Recordeu que cap aquí eren les sorpreses i cap aquí eren les constants i les seguretats. Que ho dèiem, això? Ho teniu? Sí. D'això? Doncs jo poso, per exemple, una frase, poso aquestes vibracions del cosmos. Això és una frase. Fixeu-vos, aquí hem posat vibracions entenent-ho com una cosa que està passant, com un esdeveniment. I aleshores aquestes són unes que estic veient jo. Recordeu que en aquell paper que t'he donat a tu, aquestes estava dalt de tot, en el 9. Oi? Esclar, si són aquestes que nosaltres veiem ara, venen del 9, perquè això és el món que hi ha ara. Aleshores, hi ha una suposició de moment, després ho fonamentarem cap aquí. Fixeu-vos que les coses s'aguanten pels seus veïns. Cada àrea s'aguanta pels seus veïns. I ara veurem si hi havia subjecte abans o no n'hi havia de subjecte, que pogués dir aquestes. Que pogués dir segur que no. És a dir, en la llum no hi havia cap, el llenguatge català no existia, i l'humà tampoc. Per tant, la paraula aquestes no es podia dir. Però aquí no ens entretenim amb la paraula, sinó en el contingut de la paraula, amb un fer present una cosa, no? Presentar fer present, és a dir, era un món totalment mort, que no hi havia cap esperit en aquell que pogués viure l'objecte del signe, és a dir, el món aquell. Enteneu o no què vull dir? És a dir, aquesta és una pregunta que és la que ens introduirà cap aquí. Aquesta pregunta és importantíssima, i ja després ja tornarem cap aquí una altra vegada si anem fent moviments. Jo us pregunto a vosaltres, és a dir, ens han ensenyat en les escoles, ens han ensenyat que fins que l'home, això el Teilhard de Chardin ho diu molt bé, fins que l'home no ha sigut creat i posat en un paradís preparat en 7 dies o amb el que sigui, preparat per ell, perquè ell el disfrutés. Llavors al final ve l'home i el disfruta. I l'home és el que el disfruta, i una posta de sol no és bella si l'home la mira, però si no és un despilfarro, no sé com s'hi diu en català, un devassat. Un malbaratament doncs, de la natura.
els colors de les flors, quina gràcia tenen si no hi ha un ser humà que disfruta amb el joc de colors? És a dir, vosaltres creieu que les abelles, quan van a això, no fan res més que l'instint, que és el que ens han ensenyat, que no és sentit de bellesa ni estètica ni res, sinó és que és un color cridaner, com el toro, que se va cap al vermell, no? Doncs l'abella va cap al groc, cap al verd, cap al blau, cap al que sigui, que són colors purs, i aleshores això atreu molt a l'instint, però no és res, diguem-ne, de disfrutar res, sinó que és una crida química, per dir-ho d'alguna manera. Però no ho sabem, això. Això no ho sabem, exactament, és el que volia que diguessis. És a dir, nosaltres no ho sabem, però a les escoles venien a dir que no, que faltava venir l'home perquè tot això tingués gràcia. I que per tant era un món mort, diguem-ne. Vosaltres us imagineu que camineu per dintre d'un túnel, no es veu res, una nit molt fosca que està tot tapat, no es veu res. Però hi són totes les coses allà. Doncs ens feien imaginar que abans que existia l'home tot era com una espècie de nit immensa, perquè no hi havia esclat de res, tot era mort. Tot això que hi ha aquí, apaguéssim la llum i ja no ens serviria de res, no veuríem res, diríem, no? I per tant, doncs, fixeu-vos, la pregunta que faig de fons. Vosaltres creieu que l'univers, abans d'existir l'home, veia? No veia, pregunteu-me del revés, que és com ho ensenyen, no hi veia res, no hi havia ningú que veiés res. Potser Déu, però deixem-ne Déu tranquil, el mateix univers. Vosaltres què us sembla? Què opineu? És a dir, opineu senzillament vull dir, segons la vostra saviesa particular. És a dir, què us sembla? Com us ho imagineu, això? Prescindint del que us han ensenyat a l'escola. Jo penso que veu que com el veiem nosaltres és impossible, perquè si no ja seria nosaltres. Però hi ha tota una sèrie de sentits que no coneixem o desconeixem, o coneixem poc, o suposem en els animals i en les plantes i en les altres coses, que poden tenir un sentit i poden veure coses. De quina manera no ho sabem, això. La forma de claretat és difícil. Fixeu-vos que veure, en el fons, vol dir rebre informació, o no? És una generalització del veure, és una classe de forma de transmetre informació. És a dir, nosaltres, per exemple, ara rebem informació, esteu rebent informació pel so, però el so no pertany al nivell aquest, al nivell 1. El so, com que és vibració de molècules, pertany al nivell 6. En el nivell 1 no hi ha so, no hi ha cap so. Però esclar, jo dic so i llum perquè jo tinc una oïda i tinc una vista. Té sentit parlar de llum sense vista? Jo penso que sí, jo crec que sí. Tu creus que sí? Sí, perquè les parts que se n'entenen. Tenen fototropismes que se'n diuen, positius i negatius. Això que acabes de dir és molt important, la paraula d'informació. Quan apareix la paraula d'informació i deixem de humanitzar el mot veure. Sí, però ara fixa't, ara... La informació existeix des del principi. Ara afinem més perquè la informació, per exemple, ens arriba per el so, i ens arriba per més camins. Aquí estem en el nivell 1. En el nivell 1 només ens interessa la informació que ve a través de la llum. És a dir, que són modulacions de llum. Modulacions o variacions de la freqüència, coses d'aquest tipus, no? És una informació. És una informació. Molt bé. La pregunta és, en el temps anterior a l'home i anterior a l'existència de l'òrgan de la vista que pertany al nivell 8. L'òrgan de la vista necessita nervis i els nervis són a nivell 8. En el nivell 7 hi ha la taca òptica que tenen les cèl·lules, perquè el nivell 7 és la cèl·lula. I quan ja parlem d'una sola cèl·lula, doncs pregunto, una cèl·lula sola veu? Veu pròpiament potser amb la paraula que l'has entès. No, veu cèl·lula, el seu estil. Però capta informació. Exacte, capta informació a través de la llum? Sí. I per això té la taca òptica. A més, si no fos així, no tindríem la retina. La retina ve de que en la cèl·lula hi ha alguna potència de captar llum, de captar informació lumínica, que fa que es pugui arribar a crear la retina. Si no, no sortiria. Del no res no surt res. Enteneu què vull dir? Per tant, ja hem arribat que en el nivell 7 doncs hi ha qui veu, d'alguna manera. Què més? Què anaves a dir tu? És que a la teva pregunta, del primer moment
17 són diferents formes d'existència que suposo que la llum, amb això que deia el Manuel, la informació es transmet entre aquesta existència, es transmet informació d'alguna manera que potser a nosaltres ens escapa, però hi és. Digue-li veure o la paraula és adequada. Anem baixant una miqueta encara. La taca òptica, algú sap químicament com funciona? És a dir, fixeu-vos que la cèl·lula té el nivell sota el nivell 6, això és nivell 7, la cèl·lula. El nivell 6 és la molècula. I avui està de moda el que se'n diu la biologia molecular, que és reduir tot el que és la cèl·lula a combinacions de molècules. I això jo crec que és veritat. Ja veurem que és una àrea només, és un tros del model, però és veritat aquest tros de model. És a dir, que no és tota la veritat, però és veritat. Doncs bé, què passa a la taca òptica perquè capti llum i capti variacions de llum i reaccioni a conseqüència? No sé si algú ho sap, sabeu alguna cosa d'això, però fixeu-vos que estem tota l'estona, això no us ho volia dir però us ho dic, estem tota l'estona per la via objectiva, per la via científica, diguem, per la via científica, si voleu la tècnica científica, objectiva, tota aquesta àrea de per aquí, no? A la retina hi ha una substància química, dues substàncies que es diu la eritroxina i la rodoxina. Són dues substàncies químiques que es transformen quan la llum hi bat i a més es transformen d'una manera variada segons les variacions de la llum. D'acord? Per tant, podríem dir que hi ha una substància química, per tant, en el nivell 6 hi ha unes substàncies sensibles a les variacions de llum i per tant a la informació lumínica. Fixeu-vos com anem baixant. Jo ara, no sé, en aquest moment, perquè ho tenia d'improvisar i ara no se m'ocorre, és una cosa a estudiar, és una tesi doctoral d'aquelles que a mi se m'ocorren a punta pala, oi? Doncs al nivell 5, què passa? Per això està bastant estudiat, per exemple, amb la clorofil·la. La clorofil·la també és una cosa que és sensible a la llum, i la llum la fa crear glucosa. I no solament se sap, jo amb la eritroxina i la rodoxina no ho sé, però amb la clorofil·la, si voleu, tinc inclús tot desenvolupat, una cosa complicadíssima, que a més està en moltes enciclopèdies, és famosa. Ja han agafat d'això. Doncs una cosa molt complicada de com atòmicament i subatòmicament, inclús electrònicament, que és el nivell 2, juga un electró que es canvia en la clorofil·la per captar la llum i després fer tota l'operació clorofílica i després deixar anar l'anhídrid carbònic, menjar-se l'anhídrid carbònic i deixar oxigen, que és la funció clorofílica, a partir de la llum. És a dir, que hi ha tot estudiat, que el que va des de la llum fins a la molècula, tot aquest pas està tot estudiat. D'acord? Per tant, a nivell objectiu, la llum fa feina, per tant, dona informació, fa una feina derivada d'una informació, que totes les informacions són uns ordinadors claríssim, no? Una informació dona una acció, que és el programa que es realitza. Tot l'ordinador és un robot. Ja no diguem una impressora, que és claríssim que és un robot. Però tot ordinador és un robot mínim. El que se li dona informació és perquè faci coses. És un ordinador de praxis, d'acció. D'acord? Doncs la informació i l'acció que se'n deriva de la informació funciona a tots els nivells. De la llum, que és on estem. Fixeu-vos com afinem, no? I vostès diem que això ho diem a nivell objectiu. Espera, sí. Però penso que no. Bueno, fixa't, la paraula informació requereix no només que es reaccioni mecànicament, sinó requereix que hi hagi un subjecte que se n'enteri. O no? Almenys a nivell humà és cert, això, no? És dir, per exemple, una hemeroteca és una quantitat d'informació enorme si no la mira ningú. És dir, quan nosaltres diem que el diari és informatiu és perquè el llegim. És dir, si no hi haguessin homes, per què servirien els diaris? Per res. És dir, tota informació requereix un informat. I un informat que se n'adona, i aquest és el punt clau, per això et deia que era objectiu fins ara. El clau és què vol dir adonar-se. Perquè, per exemple, es considerava que en l'instint no hi havia consciència i que els ocells feien el niu
doncs quan venia la primavera sentien una escalforeta i feien el niu. Les plantes rebien una escalforeta i feien fulles. No? Però això no es considerava consciència. I per això deien, quan arriba l'home... És a dir, que hem acceptat la informació, l'hem demostrat, diguem-ne, científicament, en el terreny objectiu, en un terreny en què la informació fa l'acció sense consciència. Això és com t'ho venien a l'escola, a nivells inferiors. Ara, la pregunta és, a nivell humà hi ha més que això. I suposem que la consciència no és automàtica. És a dir, que hi ha la informació, la decisió i l'execució. I la decisió no és només una resposta automàtica a una acció automàtica. Allò de la llei de Newton, que a tota acció li correspon una reacció igual i contrària. És a dir, tu tires una pitada a la pedra i la pedra es belluga, paf. Això, no sé si recordeu l'any passat, en aquestes classes ja vam discutir el tema de les piles enormes, d'una unitat d'unes piles amorfes. Allà sí que hi ha llei de Newton, recordeu, Ara estic ja amb el camí de la solució de la pregunta, però la llei de Newton no es compleix, des que hi ha la física quàntica, en les unitats elementals, ni amb un raig de llum, ni amb un electró, ni amb un protó, ni amb un nucli, ni amb un àtom, ni amb una molècula, ni amb una cèl·lula, ni amb un metasol, ni amb una col·lectivitat. Una, dic una. Que és una, fixeu-vos que és el terreny dels individus. Enteneu? I definibles objectivament tenen una estructura aquestes unitats, però tenen una llibertat. Jo deia que tenien una llibertat. Sabem o que ens creiem, els que hi creiem, que ja ni creu això, que l'home té llibertat. Hi ha gent que no creu res d'això, creu que l'home és instint, i tots els derivats del Pavlov que diuen altres, no? Doncs, i els Skinners i skinneristes i conductistes i behavioristes i coses d'aquestes diuen que no existeix. L'únic que hi ha són reflexos condicionats, que són una cosa automàtica i modulable des de fora, des de fora del mateix. Doncs hi ha els reflexes incondicionats, que són instintius, per dir-ho d'alguna manera, són automàtics totals. I després hi ha uns altres que també són automàtics, però que estan condicionats, és a dir, que des de fora els pots variar. Però des de fora vol dir que hi ha un altre senyor que també té els seus reflexos condicionats que condiciona els teus. Doncs, aquests pensen que no existeix res d'això ni en l'home. És una opció. Jo dic que aquesta gent potser té la raó, i llavors amb aquesta gent aquí, tapat. Sí, no hi és. Només tenen aquest tros d'aquí. Pot ser pla, o pot ser un cilindre que tanqui una rodona que tanqui més petita, jo penso que es podria estudiar, no? El que són aquestes persones, però vull dir, jo no m'hi enfadaria. Jo només diria senzillament que el seu model de meu són diferents i que es vegin les diferències i punt. D'acord? I a veure qui explica més coses. Bé, deia, jo l'any passat quan explicàvem el nivell 0, el nivell quàntic, ens hi vam dedicar bastant, que la indeterminació quàntica, que a primera vista doncs, és no mecanicisme, no llei, no identitat, no res de tot això aquí, que és un caos, que és un atzar, que el que sigui. Hi ha dues classes d'atzar, dèiem, recordeu, un atzar que no dona res, que és el desordre pur, i un altre del qual surten ordres. És un atzar creatiu. I aleshores jo deia que aquests atzars creatius eren el que se'n diu llibertat en llenguatge humà. És a dir, que la llibertat creativa és la que del no-res, de l'ordre, és a dir, del desordre, del caos, en treu ordres. I per tant és una cosa que està per damunt del desordre i de l'ordre, d'alguna manera. D'acord? Doncs els que pensin així, que no és cap obligació, doncs evidentment tenen d'acceptar que la llum veu la llum, que és el que volia, on volia arribar. Fort, La llum veu. Esclar, estem en el nivell 1. En el nivell 1 el subjecte és la llum i l'objecte és la llum. La llum veu la llum. Fixeu-vos que... Se sent informada. Exacte, se sent informada, fa el que li dona la gana i respon.
I ser informada, fixeu-vos que la paraula informació, tal com es tracta en informàtica, és objectiva, tan objectiva que subjectiva amb els ordinadors. No? És objectiva. Però quan jo dic que la llum veu la llum, estic dient no el mateix. No estic dient que es veu a si mateixa, que això també ho diré. Això ho diré després, però encara no ho dic. Sinó que la llum, com a conscient, com a subjecte conscient, veu la llum com a objecte, com a informació que li ve de fora. Que es fa lluminosa quan la veu i que quan no la veu és fosca, per dir-ho d'alguna manera, és informació només. És a dir, imagineu-vos que això sigui un diari, no? Bueno, és igual, aquest mateix paper. Apagueu la llum i no es veu res. D'acord? És informació objectiva, però que no està subjectivada perquè no m'informa res a mi. Però és informació. Doncs aquesta cosa morta, fosca, que és, perquè quan hi ha llum, bé que me n'entero, i si no hi és, no hi és, per tant, té un valor. Aquesta cosa fosca, morta, perquè tot el que hi ha per aquí és mort, tot el perquè aquí hi ha les vivències, que no són posades per les vivències, recordeu que dèiem que aquesta era les vivències i aquesta era les estructures. Les estructures són totes mortes i les vivències són totes vives. Doncs bé, la llum morta és vista per la llum viva, que són dos llums diferents, dos aspectes diferents de la llum. Aquí hi ha la llum com a estructura i aquí hi ha la llum com a subjecte, com a mirador. I recordeu, que a més això és una cosa divertidíssima, doncs que quan s'explica el mètode científic sempre posen un ull aquí, que és l'observador. I té d'haver-hi observador. Si no hi ha observador, què passa aquí? Quin sentit té tot això? És tot mort i tot fosc. És una llum fosca. La llum no observada és una llum fosca. Que la pots descriure en forma d'ones, en forma de fórmules, però no és l'esclat de la llum. I fixa't que ara resulta que el que és verament llum més aviat és el de dintre. I el de fora és una espècie d'estructura morta, que només cobra vida si és mirada. Recordeu que l'altre dia discutia molt que semblava que això sí, però que això doncs és difícil. És dir, que això era metafòric parlar de llum aquí. I ara resulta que el que sembla que és metafòric és parlar de llum aquí. Per què? Dic que la llum és una vibració d'un pla elèctric amb un pla magnètic de 30 angstroms de longitud d'ona. Això no em negareu que sembla que és la llum. Enteneu què vull dir? I no obstant és la llum, és el que és la llum en ciència. Però... Però hem de mesurar-la. Exacte. És mirat des de fora, és com un paralític, que li posen un endemiatge, una vestida d'una casa perquè no toques la casa, una cosa així. La casa se't queda encara misteriosa. D'acord? Doncs aquest misteri, diguem-ne, és la verdadera llum, és la il·luminació. I la il·luminació és subjectiva. I jo deia que aquesta mena d'il·luminació no es diferencia gens de la il·luminació d'entendre una frase. I això ja teníem una mica de discrepància. És a dir, que veure una llum i entendre una frase, en el fons és el mateix fenomen. És un esclat nerviós dintre del nostre cervell, que ja estic explicant objectivament, amb això del nerviós i aquestes històries, que és inexplicable, però que hi és i que a més determina tot. És a dir, si no hi ha això, tot el que no vol res, és fosc, és negre. Queda clar això o no? És una la volta. Sí, he girat la cosa del revés. Sí, he girat la cosa del revés. Bé, doncs fixeu-vos que això era només per justificar la paraula aquestes. La paraula aquestes requereix un subjecte, requereix una cosa que hi hagi al darrere vivencial. Recordeu, també us explicava això al principi, em sembla que el primer any de tots. Us deia, feia una anàlisi dels... Això vaig tornar a sortir l'últim dia. L'anàlisi de les paraules, de la gramàtica, i dèiem que certes paraules no valien per elles mateixes, sinó per el que es vivia amb elles. Avui, això, aquest, tu, jo, són paraules que no diuen res. És a dir, vas per al metro i si no el que diu jo demà aniré al ball de disfresses. I et gires per mirar qui ho diu, perquè si no, jo no vol dir res. Si no mires a veure qui ho ha dit, doncs jo no vol dir perdre's entrat de res. Quan dius aquest noi, i mira immediatament vol dir què fa, quan diu aquest o qui mira. Si no, aquest no vol dir res. Són paraules comodí, que serien les més abstractes del món i resulta que són les més concretes del món. Però són concretes perquè van associades amb una vivència. Una vivència que té una estructura externa, la indexació que deia l'altre dia, l'índex,
que indexa aquest. La indexació és l'estructura externa, però el que ens estem referint no és l'estructura externa, sinó la vivència. D'acord? És el mateix que en l'obra d'art. L'obra d'art no és art, és obra d'art. És una indexació d'art. Quan indexem en informàtica, l'acte d'indexar no és el que ens interessa. El que ens interessa és la cosa indexada. I l'altre més per activar, perquè ens arribi la cosa. Doncs igual, les paraules aquestes, les paraules demostratives i aquestes paraules així, doncs això té un nom amb lògica moderna, que ara no me'n recordo, ja us el buscaré. Tenen un nom propi, aquestes paraules, els noms propis i tot això, que quan dius Napoleó, oi? Si no saps qui és, no dius res. Napoleó, la paraula Napoleó no diu res del senyor Napoleó. Doncs, totes aquestes paraules que les han filosofat els lògics moderns, doncs són paraules que fan referència a una vivència. Necessita el vividor i la vivència. El vividor i la vivència, que estan aquí darrere. Ja ho veurem ara. Doncs de moment estem en un cosmos. Fixeu-vos que aquí dèiem el món corrent i aquí posaven les constàncies i aquí les variabilitats. La màxima variabilitat és el succeir-se de cada dia, el que va passant. Ara, com que hem agafat la paraula cosmos, que és una paraula que abarca tot l'univers, doncs tot aquest nivell, recordeu que dèiem que eren conjunts concrets heterogenis, que aquí baix seria tot el cosmos i aquí serien parts del cosmos i al final aquí seria només el moment ara que jo tinc i que estic centrat en un fenomen determinat i en un objecte determinat. Aquest raig de llum, oi? I en canvi serien aquí cada vegada coses més amples fins a arribar a la totalitat. En aquí, si tu el centre el poses molt cap aquí, és el cosmos que jo veig ara. I si el poses al centre cap aquí, és el cosmos que jo sé, el memòric, el de la memòria, que és molt més ample, però molt més imprecís. Aquest està. És un pou inacabable de detalls i aquest és un pou inacabable de totalitats, diguem-ne. Veieu la cosa, una miqueta? I, a veure si això ho he posat bé, he posat vibracions, és a dir, que és el pont entre això i això. Això són com unes emanacions d'això, com uns efluvis que venen d'aquí i que m'afecten a mi. Això, Lucreci, que té tot un tractat de filosofia en vers, que es diu Darrere natura, de la naturalesa de les coses, doncs diu que el cosmos, perquè a nosaltres ens afecti, envia unes boletes molt petitetes que van desprenent-se de la realitat cap a nosaltres i es van integrant en nosaltres. Imagina, pobret, un pot al llarg de la història de la humanitat que després s'ho ha imaginat a la seva manera, totes imprecises, però molt variades i molt boniques i totes fonamentades en alguna cosa, amb una raó perquè es digui així, i és molt interessant. I aquí, per exemple, ja podríem fer tot un tros d'història de la filosofia de com interpreta la llum des dels grecs primitius i des dels indis i tal, etc. Doncs, i el dir aquests senyors, vull dir els físics d'aquells senyors, que després hi havia els mítics i tota una sèrie de gent que l'interpretaven d'altres maneres molt diferents. Bé, doncs no sé si queda una miqueta situat aquests tres punts. Aquí jo tinc posades més coses, en comptes de vibracions poso el món lluminós, és una forma de construir-ho diferent. El món lluminós, aquest món. Aquest món, la paraula lluminós, fixeu-vos que té una arrel, que és llum. I la llum tindria de venir aquí. Això ja ho vam discutir l'últim dia, em penso. És a dir, dèiem que quan es mira la totalitat com a unitat, com a conjunt unitari, doncs es posa aquí. Quan es veu com una estructura, és a dir, com un conjunt que té elements, format d'elements el posem aquí. És a dir, aquí posem el ser i aquí posem l'estructura. Perquè aquí anem cap a la metafísica, cap al nomen, que és unitari, és unificador. D'acord? I quan nosaltres diem la llum, podem dir moltes coses, però totes en aquesta línia, que ja les anirem veient. Quan diem la llum, el món llum,
poso, per exemple, com més científicament, hi poso plasma 1. Si voleu us pot posar. Una de les coses que es poden posar aquí és plasma 1. No sé si recordareu que quan us vaig explicar l'ordenada real, recordeu que dèiem que hi havia la bola i després li afegíem una ordenada real, que és la que fa els pisos, els nivells, no? I aquella ordenada real, si recordeu, era rodona. Hi havia el 0, hi havia el 5, el 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5, 6, 7, 8, 9, 4. Doncs, no sé si recordeu, el 1, el 2 i el 3, és a dir, quasi el 3, era una part que es deia, perdó, més cap aquí, una part que es deia plasma. Això es deia matèria, tot això d'aquí, i això es deia vida. No sé si ho recordeu, és a dir, reduïem les 10 a 3. Plasma, matèria i vida. Que recordeu una miqueta d'això, anem repassant. I suposo que no us molesta repassar perquè més bé ajuda, no? Perquè hi ha tantes coses que anirem adquirint soltura si les repassem. Doncs bé, dèiem també que matèria i vida era una cosa que en la tradició se'ns havia explicat molt, però que això d'aquí, és a dir, que antigament en comptes d'aquestes només n'hi havia, és a dir, faltava tot això. És a dir, hi havia matèria, suposant que s'imagini rodó, i vida, i prou. És a dir, hi havia la C i la B, però faltava l'A. I que l'A ha sortit, des del punt de vista de ciència, ha sortit en aquest últim segle i encara tardet en l'últim segle. Bé, dit d'una altra manera, recordeu que dèiem que tant els electrons com els protons com els nuclis era molt còmode explicar-los com a corpuscles, però que aquesta mentalitat de peces petites és una mentalitat de la matèria, que ha anat molt bé pels àtoms, per les molècules i per les cèl·lules. Millor dit, aquí estan els nuclis. Sí, és que això m'he equivocat. Aquí hi ha la llum, aquí hi ha els electrons i aquí hi ha els protons. Llavors aquí hi ha els nuclis, els àtoms i les molècules. I això és tot la matèria. I la matèria ha anat molt bé, en el mig el rei és l'àtom, i la paraula àtomos vol dir no divisible, i la gent s'imaginava un cos. I tota la filosofia i tota la física i tota la mentalitat occidental està basada en la noció de corpuscle, de cos, corpus, sòlid a més, sòlid. Inclús els líquids no són més que pilotonaments de coses sòlides que rellisquen unes sobre les altres, però són sempre boletes sòlides. I la mentalitat de boleta, que a més s'aplica després als astres i a tot arreu, no? Tots són boletes, doncs és una mentalitat que ha marcat molt a tot nosaltres. La gent quan pensa un ser, sempre pensa un sòlid. Sempre, si es vulgui, no pensa mai un líquid, un gas. El ser sempre pensa una cosa vol dir una cadira, però no vol dir un núvol. Bueno, un núvol ja costa una mica que sigui una cosa, però esclar, encara aguanta bastant. És un corpuscle una mica així inestable, però en tant en quant és una espècie de floc. Llavors és cosa, però és cosa el nitrogen que hi ha per aquí dintre, barrejat en l'aire, és cosa això. Costa més, és a dir, que tenim la mentalitat materialista de pensar les coses com a cossos. És que aquí el concepte plasma t'allunya bastant de la llum. Plasma, matèria i vida. I la llum la veus com un salt. Tu? A veure, explica'm això, perquè jo penso posar plasma 1 aquí. O sigui que a mi no m'allunya, a tu sí. Són el líquid. El plasma, ara. Molt bé, entenc això. És a dir, que la paraula plasma queda molt lluny de la llum. Sí, ja t'entenc. I que la llum té tota una realitat que no sembla que es contempli. Ara, els físics, quan diuen plasma, ells diuen que la matèria té 4 estats. Sòlid, líquid, gaseós i plasma. Per ells el plasma no és el líquid. És a dir, tant el sòlid com el gaseós és matèria. Són formes de la matèria. I el plasma és una altra història. Per exemple, que tampoc ho és, perquè el foc no és més que una reacció química, és del nivell 5-6 el foc. Sí. A Museu de la Ciència hi ha una bola de plasma. Sí. Però inclús el llamp te l'explicaven com una descàrrega d'electrons, com el senyor que ha buidat el sac dels electrons. I llavors allò és la paperina per on baixa. Sí, i tant. És a dir, el plasma és una cosa rara, que és el que fa que es digui que un electró pot ser corpuscle i pot ser ona.
I si de cas podíem dir el que s'assembla al plasma és una ona, i com que tu la ona la penses en líquid, doncs per això has dit el que has dit, no? Una ona del mar. Per exemple, l'aire, les ones extres que no veus del sol. Sí, això ho penses tu, però vull dir, la gent corrent ara, prescindint de la teva saviesa i de la teva erudició, diguem-ne, la gent pensa plasma, si se li diu que és ona, també torna a pensar en líquid, perquè la gent les ones les veu sobretot les ones del mar, o d'un llac o el que sigui, són les ones que veu clares. Les altres zones se les ha d'explicar molt, perquè les entenguin les ones del so i les ones de la llum. Però vaja, nosaltres sabem el que són ones, el moviment vibratori harmònic. Doncs ja la llum queda dintre, que ho veus o no? El que no semblaria que quedessin dintre són els electrons i els protons. I això avui dia, per sort, la física ha demostrat claríssimament que es pot, ja com diuen, el microscopi electrònic. El microscopi electrònic ja està fet amb electrons que funcionen com llum. És a dir, que no funcionen com a corpuscles, perquè si no, no podien fer el que fan. És a dir, funcionen amb les interferències, amb les refraccions, amb les difraccions, com si fos llum. D'acord? És a dir, que això que els electrons són una boleta, ens ho hem d'esborrar del cap perquè no ho són, una boleta. El que passa és que fent un gran esforç i forçant molt les coses, se'l pot tractar més o menys bé com una boleta, de vegades, per segons què. I quan es diu pasta quàntica, segurament tampoc és una Exacte, pasta. És que són paraules que s'han creat per les coses tornen exacte. Però fixeu-vos una cosa curiosa, que la física en aquests últims anys no solament ha provat que l'electró és una ona, és com si digués més llum, i ha provat que el protó també és llum, és una ona, sinó que inclús ha aconseguit amb aquests i amb alguns àtoms, esclar, hi ha un àtom, que és l'àtom d'hidrogen, que en realitat és un protó, amb un electró. Per tant, és molt poc d'aquí. Però ja els següents, l'hèlix, els altres, ja són molt complicats. Doncs s'ha aconseguit enviar un raig d'àtoms i produir efectes d'interferència, com si fos una ona. O sigui, això ha sortit, jo l'he llegit fa pocs dies a la investigació de ciència, això. O sigui que, igual com els criteris d'aquí, extrapolats, es fan servir per aquí, també els criteris d'aquí extrapolats poden fer-se servir per allà. Però el que sí que és clar és que aquí hi ha un nucli que és corpuscular i aquí hi ha un nucli que és ondulatori, fonamentalment. I després tot el més són extensions deformadores. Entesos? Bé, doncs, segons la teoria del Big Bang, que és una teoria tan discutible com les altres, però que Déu-n'hi-do que explica, doncs en aquelles, això ho teniu vosaltres ara aquí, fa mandra de buscar-ho. Doncs en la primera fase, a veure, aquí ho trobem. Bueno, sí, aquella que hi ha tants numerets, aquella que hi ha tants numerets, tu la trobes de seguida, tu ets genial. Bueno, doncs sí, aquesta, exacte. Doncs, en aquesta d'aquí, suposant que el Big Bang fos aquí, que és el 0, aquesta ratlla és una ratlla totalment absurda, és a dir, una ratlla que és un misteri, doncs quan entres aquí, en l'etapa 1, que és l'etapa fotònica, que és aquest 1, que és aquest nivell que estem fent nosaltres, doncs aleshores l'únic que hi ha és radiació lluminosa, no hi ha res més. Bé, hi ha restes, molts restes, però restes importantíssims de l'etapa anterior. És a dir, que en l'etapa 0 només hi ha la pasta quàntica que deies tu, que la pasta quàntica és impossible quasi d'imaginar-se-la, està en el 0, no està ni allà. O sigui, jo li dic de vegades extrapolant plasma 0, que és quan només hi ha la indeterminació de Planck. Si mireu aquell llibre que us vaig donar, en què hi havia totes les pàgines amb tots els números de tots els detalls del 100, o potser aquella altra rodona, aquella rodona així, tu seràs la meva secretària, m'aniràs buscant, sí, aquesta rodona, sí. Veureu que em sembla que ho diu aquí, molt al començament, diu energia de Planck. Energia de Planck. Això és un umbral, és un dintell, que darrere d'això tot és indeterminat. I que davant d'això és possible la llum i només que la llum, de moment. Després de l'energia de Planck posa plasma 1, fixa't que funciona bé l'esquema, posa plasma 1, a darrere de l'energia de Planck posa plasma 0,
I posa partícules virtuals, que això és una invenció que s'han fet per extendre la noció fins quasi bé aquí, la noció de partícula. En diuen virtuals perquè no hi són, però hi poden ser. Això després del plasma. Això després del plasma zero. Partícules virtuals. Llavors posa energia de Planck. Energia de Planck vol dir és un dintell a partir del qual pot haver-hi llum. És a dir, l'univers es va expansionant i allà té tota l'energia de l'univers reduïda a 1 mil·límetre cúbic. I llavors allà està tan apretat tot que, com que cada quàntum necessita un mínim d'espai, temps i força, recordeu que ho explicàvem, doncs fins que no hi ha aquest mínim, doncs no pot sortir a la primera raig de llum, perquè el primer quàntum de llum, perquè la paraula quàntum la gent a vegades l'entén malament, el món quàntic, en realitat, a darrere de l'energia de Planck no hauríem de parlar de món quàntic, sinó de món subquàntic, perquè quantificar vol dir ja tenir forma. M'enteneu? És la primera forma que hi ha, el quàntum. I per tant, pot haver-hi llum a partir de que pot haver-hi quàntums. I perquè hi hagi quàntums té d'haver una mica, té d'haver un quàntum, una quantitat. I aquesta mica és això que s'ha marxat del 0 i que ja és 1, 2, 0, 3, 0, 4, 0, 5. M'explico? És un número, és a dir, aquí posa, l'energia de Planck és 10 elevat a menys 54. Doncs, no, això són els anys, perdó. Això són els anys, això són les edats, sí. Però en el paper aquell que explico amb més detall, us poso l'energia que es necessita, el temps, l'espai, la força, no sé quantes coses posa per allà. I aleshores, a partir d'aquí, primers fotons reals posa. I posa que és 10 elevat a 18 gigaelectrons voltis. Vol dir que és una cosa d'una energia enorme, és a dir, que en aquesta... Ja te l'he tornat, aquella altra? Doncs, si el torno a voler, Doncs, sí, l'energia és això, és aquesta cosa que va posant per aquí, l'energia, doncs permet, aquí, a partir d'aquí, doncs, uns rajos de llum d'una freqüència immensa que no s'assemblen res als actuals. La llum visible, fixeu-vos, està aquí, i això està aquí baix, és a dir, que va diluint-se i fent-se més fluixa. Al principi, diguem-ne, amb un sol quàntum de llum hi tenia d'haver tota l'energia de l'univers. És a dir, tota l'energia dels milions de galàxies que tenen milions d'estrelles cada galàxia. Tot això estava amb un sol, és el primer que va poder existir a l'arrencada. Doncs aquella pasteta que hi havia allà, això és el plasma 1. És un cataplasma, això. Va, deixem-lo per aquí, perquè, doncs, no sé si queda clar. Aleshores, a mida, doncs, es va passant del 0 cap a l'1, aleshores, el plasma segueix sent llum, fins que arriba un moment, cada vegada més fluixa, és a dir, aquí va caient, veieu aquesta caiguda que hi ha aquí? Això que va caient, així vol dir que aquí hi ha l'energia, cada vegada és més fluix, és a dir, va caient sempre. Dit d'una altra manera, aquí hi ha la màxima negentropia i va augmentant l'entropia. El que passa que veurem que el sistema genera unes boletes en les quals dintre s'aguanta l'entropia i fora augmenta més dintre s'aguanta la negentropia, que és el positiu, i el desordre queda expulsat cap a fora. Aquest caure és inexorable, però hi ha una cosa que el Prigogine en diu sistemes metaestables, és a dir, el sistema, l'estabilitat del sistema conjunt de la bola de l'univers, el que sigui l'univers, doncs va caient. L'estabilitat porta a l'estabilitat, a la mort, que és la màxima estabilitat. És a dir, físicament és l'estabilitat total. Però resulta que es fan com rissos en l'univers i s'escapen i inventen uns sistemes molt originals que el Prigogine en diu sistemes metaestables i que consisteixen en què mengen ordre i caguen desordre. Que això és menjar informació i cagar desinformació. És a dir, és el mateix. És a dir, al principi, el Carnot, que és el que va inventar al principi de l'entropia,
doncs parlava d'ordre i desordre. Però després, en aquest segle ja, un senyor que es diu Shannon, el coneixes, és un informàtic famós, doncs, agafant la mateixa fórmula de l'entropia del Carnot, doncs canviant les variables, el nom de la variable, sortia informació o desinformació, o soroll, diguem, que en diuen soroll de desinformació, no? Informació o soroll. Doncs, totes les creacions que ens interessen de la naturalesa, electrons, tornem, sempre el mateix, protons, nuclis, àtoms, molècules, cèl·lules, són uns sistemes metaestables, vol dir que s'estabilitzen abans d'haver arribat a la mort, s'estabilitzen a base que ells capten informació o ordre de fora i deixen anar desordre. En el cas dels homes, per exemple, els animals, claríssim, no? El que mengem té més ordre que el que expulsem. D'acord? Amb una màquina de tren, diguem-ne, està muntada perquè tu li tiris llenya i sortir allà un vapor que no serveix per res. I entretant ella fa el moviment que ens interessa. Doncs, una miqueta, això és un sistema artificial, però del mateix tipus, no? El que passa és que el sistema artificial no és autoregulat. No és un sistema que diuen autopoiètic. Poios en griego, poesis, poesia, vol dir creació, vol dir fer coses, vol dir fabricar coses, produir. Això vol dir en grec originalment, no vol dir art, una cosa molt tècnica, diguem-ne, la poiesis. Doncs el sistema autopoiètic és el sistema que es fa a si mateix, que s'autoequilibra. En canvi, una màquina no és autopoiètica, és a dir, l'hem d'alimentar els homes. Però l'home se sap alimentar a si mateix. I un electró s'aguanta en si mateix, no necessita un altre electró que l'aguanti. Com ho fa un electró és una altra història que ara no entenem perquè si no acabaríem mai. Però ja, a més ja ens hi trobarem amb el 2, amb el nivell 2, això. Doncs aquí estem dient que, ja no sé què dèiem, que sí, hi ha una cosa que també es tindria de fer filosofia, és una altra tesi doctoral, de que, a veure si un raig de llum és autopoiètic, és un sistema metastable o no ho és. Dóna la sensació, és a dir, l'Einstein, perquè ho fos, va dir que era un corpuscle, la llum. La llum actuava en corpuscles, que eren els fotons. El Maxwell, molt abans que ell, va fer al revés, va dir que eren només ondulacions. I abans que ell, el Newton, deia que eren també boletes. És a dir, el Newton es pensava que el Sol tirava boletes de llum a la Terra. I a tot arreu escampava boletes de llum. O sigui que la teoria científica, però en el fons metafísica, pertany aquí, els cercs del Newton. Fixeu-vos que allà dalt hi ha ideologies, hi ha la ideologia del Newton, del Lucreci, del Maxwell, de qui sigui, del Einstein, fixeu-vos que allò va ideologies. I aquestes ideologies són el mirall de com ens imaginem que és el món. Llavors aquí hi havia les boletes i aquí el conjunt de totes les boletes, si fossis newtonià. Si ets einsteinià, si ets maxwellià, doncs aquí ho veus, el plasma aquest, definit com el conjunt, diguem-ne, el definir vol dir l'estructurar, el plasma aquest, l'estructura, és com el conjunt de tots els rajos de llum. Aquest nivell d'imaginació del plasma està molt basat en uns experiments que eren famosos a finals del segle passat i principis d'aquest, que en deien els experiments sobre l'energia del cos negre. El cos negre no vol dir un cos negre, vol dir un cos que té les parets per dintre tan negres i per fora tan negres que ni agafa ni absorbeix llum ni deixa anar llum. Sabeu que el negre escup la llum. Aleshores, ells el que els importava no era que el cos fos negre, sinó el que els importava el que passava dintre d'un cos negre. Feien un foradet molt petit i tiraven un raig de llum. I com que era negre, millor dit, per dintre era un mirall i per fora era negre, perquè no s'escapés cap a fora. I llavors rebotia. I estava rebotint sempre allà dintre. Enteneu? Sempre estava rebotint. I no s'acabava mai. Tancaves el forat amb una mica de mirall, també, amb un tap de mirall, i allà quedava eternament allò. Enteneu? I si en comptes d'un hi posaves 30, doncs també, i 200 també, i 2.000 també, i sempre... Els tios de la teoria del Big Bang, de la ideologia del Big Bang, diuen que tot l'univers és un cos negre.
És a dir, entenem per cos negre que mirall i tot això, aquesta rodona. L'única diferència és que no és una rodona, no és una bola així, sinó que és un univers corbi tancat. I per tant no necessita rebotre contra les parets de mirall, sinó que la llum es va donant voltes com que no topa mai amb res, perquè és rodó. Imagineu-vos que fos de 2 dimensions, rodó, i que la llum anés seguint per la superfície aquesta. Bueno, doncs aniria donant voltes, enredant-se així, però no s'acabaria mai perquè on anirà? Si no només hi ha això. Que ho veieu? Per tant, és un cos negre en aquest sentit, és una trampa de llum. I això està quasi bé segur, és provat, aquests famosos, el Wilson i el Penzias, amb allò de la, no sé com li deien, de la radiació basal, no sé com li deien, com li diuen això. Doncs, si no ho diuen així, no ho diuen d'altra manera. No. En diuen... Bueno, ja ho diré demà. Doncs són els que han descobert... Ai, carai, no sé on ho tinc això. Bueno, és la radiació bàsica, que actualment està per aquí. És a dir, actualment està per aquí. Aquesta radiació bàsica és de microones. Està per aquí. Fixeu-vos que coincideix aquest nivell amb l'avui. Avui l'univers s'ha expansionat tant que aquesta llum que està així, que està rondant, doncs, com que s'ha estirat l'univers, doncs ha anat fent-se de longitud d'ona cada vegada més llarga, de freqüència cada vegada més lenta, i actualment està en el que se'n diuen microones. Si voleu saber exactament la longitud d'ona la posa aquí, etc. I es veu que en totes direccions està tot ple, l'univers està banyats amb un mar d'ones electromagnètiques d'una longitud determinada que és aquesta. A part d'aquesta llum, això és una altra història. Ja en parlarem. D'acord? I això existeix actualment i és una cosa que no s'acaba mai perquè va donant voltes. L'únic que passa és que si segueix expansionant-se anirà baixant. Que abans hi haurà unes ones més llargues, no? Aquestes de ràdio, de televisió, aquestes les ones que usen cada vegada més llargues, no? D'1 metre, de 2 metres de longitud d'ona, coses d'aquestes. O sigui que aquest plasma, des del punt de vista del Maxwell, s'interpreta i fixa que ja estem fent així, ara estem omplint l'idea, podeu anar omplint, jo ho tinc omplert, tot això que us he dit, del Lucreci, del Newton, tots aquests, no? I després hi ha les teories de l'Schrödinger, etc., de l'equació d'ona, hi ha moltes teories per tant. Doncs la teoria d'una corpuscle, de Broglie, etc. Doncs sobre la llum hi ha ideologia abundant, que és ideologia nostra sobre la llum. Per què la poso en aquest nivell? I poso tot allò que suposem que ja passava llavors i que segueix passant ara. És a dir, quan l'Einstein, per exemple, parla de fotons, ell parla de que llavors ja n'hi havia de fotons. Per això ho poso en aquest nivell. Encara que també està en el nostre nivell, perquè encara n'hi ha ara de fotons. D'acord? Doncs, queda una mica clar el que és el plasma? Per Maxwell, per un altre serà una altra cosa. Seran tot de boletes que estaran un pim-pom. Cadascú que s'ho pensi com vulgui. Però és aquesta espècie de pasta que encara està amb unes energies i unes coses que no fa coses. D'acord? No fa coses. Encara avui dia, encara que hi hagin coses, doncs hi ha una pasta de llum d'aquesta de microones que existeix. Per tant, avui dia hi ha plasma 1. D'acord? El que costa de creure és el moment inicial del Big Bang. Que està en el 0, no està aquí, en el 0, sí. O d'abans. Sí. El d'abans, del moment inicial que hi havia abans. Com era? Bueno, jo... No pot ser que no hi havia res. Jo, sí, exacte. Aquí jo faig una cosa que és molt difícil, és dir, investigar el nivell 0 i el que hi ha una mica abans, una mica després, el 01, 02 i el 99, 98, 97. Ja veuràs en la llista aquella que poso que ho deixo bastant en blanc. I a més fa que jo faig aquesta espècie de junta aquí, que junto el 0, l'1 amb el 9, aquí, per aquí a sota. Enteneu? I això és un lío, perquè és dir que abans érem nosaltres. És la societat humana, perquè aquí hi ha la societat humana, en el 9.
I això és un galimaties. Enteneu? Però investigar la part física, és a dir, la part que va cap a la llum, per mi, és voler explicar el zero durant tota la volta. I en canvi tenim un altre accés, si és que és veritat això, que és terriblement difícil, això. Doncs, és veritat, el tenim a tocar, A lo millor el tenim per aquí i no ens n'adonem. En la pel·lícula, això ja us ho havia dit, en la pel·lícula 2001 Odissea de l'Espai, no sé si recordeu, que cap al final de la pel·lícula, ja al final, quasi bé al final, doncs van marxant amb el trasto aquell que se'ls dispara, i marxen i es va veient una cosa més de pressa, no sé si ho recordeu, que és una cosa de colors vermellosos i tal, que algú interpreta com que entra en l'òrbita de Júpiter i que allà es veu Júpiter, que tot és un vapor d'això. I al final es fa una cosa que ja no es veu res, de tant de pressa que passa, i de sobte es para en sec i es veu una habitació tranquil·la, un llit, un tio assegut així. No sé si ho recordeu així, i acaba la pel·lícula així. Si no recordo malament, acaba la pel·lícula així. Sí. És com si anés cap enrere, però per la banda d'aquí. Ha saltat en el món d'aquí. I vosaltres no noteu una miqueta que la nostra cultura col·lectiva, per tant a nivell nou, se'ns accelera tant que patem, que ens peta el cap? És a dir, avui dia hi ha uns ritmes que tu estàs dient, perquè en informàtica és claríssim això, que va amb unes velocitats i que hi ha tanta gent que pensa, hi ha un ajuntament de pensaments i hi ha cada individu una cosa meravellosa per dintre, el cervell nostre, i té moments de clímax i tal que jo quasi els veig aquí, igual com els corpuscles serveixen per arribar fins aquí baix. Jo diria que la mística, per exemple, nostra, ja ens posa en el zero. La mística individual ja ens posa en el zero. Però hi ha altres coses, és que tot això s'hauria d'explicar tot, oi? Perquè s'hauria d'explicar totes les línies de totes les àrees, com arriben en el zero cada una d'elles. Però, col·lectivament, doncs s'ha tingut de començar una altra vegada més enrere, una frase prèvia i tal i qual, però ja l'èxtasi col·lectiu ens aporta al zero. Ja ho veurem. I qui diu l'èxtasi col·lectiu diu les xarxes informàtiques que cobreixen la Terra, de manera objectiva, no? Ja comencen a haver-hi uns llocs que fan la central de tots els llibres del món posats amb 5 disquets i que us explicaria coses que estan fent meravelloses, que ja no solament la llum sinó els electrons. Allò que va sortir, que tu em vas portar en pes un dia un esquema de que podien haver-hi ordinadors electrònics que només fossin un àtom, i l'electró de l'àtom saltant d'òrbita ja seria el sí i el no. Per tant, un àtom d'hidrogen, que en el fons és un protó més un electró, doncs només que variant les distàncies sortiria el sí i el no. És a dir, quan està en l'òrbita no excitada seria el 0 i quan està en la primera òrbita excitada seria l'1. I que amb això diu, com que salta jo què sé, a 30 bilions de vegades per segon, jo què sé, doncs aniria, però molt més de pressa que qualsevol transistor i coses d'aquestes que tenim ara. Doncs això està passant per allà, per baix. És a dir, la societat humana està passant per baix de moltes maneres. Tot això s'hauria d'estudiar, però esclar, tot això és ser del segle XXI. Estem al segle XX, tingueu una mica de paciència, que ja tot us ho pagaré. Com anem de temps? Bueno, hem fet una excursió una mica anàrquica, hem fet una mica així i una mica per allà. Si vosaltres trobeu que podeu anar apuntant coses, les apunteu, i si no ja les farem una repassadeta després ràpida, quan ja ho dominem bé. Això és teu, i això de moment no m'ha servit, perquè això pertany a coses de per la banda d'aquí, que encara no hi hem arribat. Que consti que reconeixeu-me com a mínim que estic poniendo una pica en Flandes, és a dir, és molt més fàcil explicar història humana, o animal o vegetal, que tota aquesta història que estem fent ara. És el més difícil de tot, ens hem posat amb la dificultat més grossa de totes d'entrada.
a mi m'han dit moltes vegades que per què no explico els 10 nivells del revés. Primer l'home, després l'animal, després el vegetal, i la gent s'hi aniria acostant perquè això és tan llunyà, que mirat així, com ho sol explicar jo, no? Doncs que, i explicar-ho per la banda d'aquí també és tan de futurista. Una cosa és massa del passat de l'univers i l'altra és de massa del futur de l'univers. De ciència-ficció. Exacte, de ciència-ficció. I tot es fa molt difícil, no? Per aquesta banda, i seria millor explicar l'altre. Però saps què passa? Que costa molt explicar primer l'efecte abans que la causa. M'explico, i llavors no hi ha manera, en canvi aquí ja, una vegada has passat aquestes dificultats va sortint tot rodat. Són rodetes que roden, surt rodat. El problema és que és tan peculiar que m'atreviria a dir que llavors ja no importa massa la nostra inquietud o expliqui un determinat ritme o un altre ritme. Saps què vull dir? Em sembla que intentem demanar aclarir coses i és que és igual, no té importància. Sí. I per altra banda, el que estem fent també una miqueta és fer gimnàsia mental. És a dir, obrir la ment a criticar els models rebuts a l'escola, de la matèria mateixa, no? Del subjecte i l'objecte, el subjecte humà i el subjecte dels objectes inferiors i tot això. Diguem-ne, és anar eixamplant àrees que estan poc treballades en la cultura occidental, no? I aleshores doncs, obrir camins. I llavors, doncs, per exemple, llegeixes una poesia de Rabindranath Tagore, per exemple, l'entens més bé, i coses rares d'aquestes, no? Que són de cultures diferents de la nostra, que aquestes coses les tenen. Aquí, per exemple, on he posat plasma 1, i tinc posada la paraula matèria causal, que pertany a l'Índia, ja us vaig parlar, em penso. Els indis diuen que hi ha 3 matèries, la matèria causal, la matèria subtil i la matèria grollera. Així com nosaltres només veiem la grollera. La grollera és la que nosaltres diem matèria. Però ell diu que hi ha 2 matèries més, això els místics hindús ho diuen, que hi ha la matèria lleugera, d'això, subtil, que nosaltres n'hi hem leptons, en grec leptos vol dir que pesa poc, lleu, i aleshores després hi ha la matèria causal, que equival molt a la llum nostra. I fixa't que en diuen matèria causal perquè és la causa de la matèria, perquè tot és de llum. Tot està fet de llum. I això ells ho saben des de sempre, a les Vedes hi és això. Jo que estic llegint un llibre de Tao, poc a poc, si no hagués fet aquestes classes amb tu, suposo que no entendria res. Vull dir que no sabria, i ara, que he començat ara, que no he fet res abans preparatori, així una mica en plan, doncs ho entenc molt bé. Molt planerament. Em dóna la sensació, vull dir que és exactament això, però amb una ratlla roja. És el mateix. Clar, va perfecte. Molt bé. Vinga, doncs, jo ja me'n recordo que us vaig dir que us faria un quart d'hora més, ja, però no estic cansat, no ho faré. Però encara tenim una reunió a continuació.